Aquestes són les primeres canyetes comestibles i aromatitzades del món i tenen denominació d'origen ballesana. Es tracta d'un producte biodegradable i comestible que deixa de ser un estri per passar a ser un component més de la beguda, alhora que respecta el medi ambient. La idea és que és la primera palleta comestible i aromatitzada del món. O sigui, per primera vegada en tot el que és el mercat internacional, és un producte que no és només biodegradable, no és només comestible, sinó que és una part ja més de la beguda, del còctel, de l'esmoothie, del batut, de... és un component més per a l'hora de, la... de consumir begudes. Tranquil·lament durant mitja hora amb begudes fredes, inclús si està ben freda podria aguantar una hora tranquil·lament, tenint la funció aquesta de palleta de plàstic, i al cap de la mitja hora comença a perdre la forma, que mai es desfà, i és el moment de la de menjar-te-la o del que vulguis. Sorbos neix ara fa tres anys, després que el Víctor, treballador d'una gran empresa de distribució de licors, intentés buscar una alternativa més elegant a les canyetes de plàstic. A mi sempre m'ha agradat buscar l'experiència en el consumidor. Llavors feia un gintònic una mica especial, que era caviar de pomelo, aire de verd, tota una experiència, i sobretot les noies, que per això som molt proquilves, em posava una palleta de plàstic. Com concepte en un gintònic no, no encaixa una palleta, llavors vaig començar a fer una de pomelo, que era un carmel de pomero, i així va començar tot. Durant aquest temps l'empresa s'ha internacionalitzat i ara treballa a França, Mèxic o Brasil, entre d'altres. Un company nostre es va apuntar un tema de premis de start-up de Pasqual i al rebre aquest premi que vam guanyar per un tema de medi ambient entre més de més de 260 empreses. Arrel d'aquest premi, tot el tema de repercussió mediàtica va ser brutal i van començar a rebre tot tipus de trucades, d'e-mails, gent molt interessada de tot el món i són, i són aquesta mateixa gent que ara estem acabant de perfilar en com treballar amb ells. Actualment l'empresa ofereix la possibilitat de serigrafiar aquestes canyetes comestibles i disposa de set sabors diferents. Produeixen prop de 800.000 unitats mensuals una xifra que preveuen millorar substancialment i és que ara preparen el seu trasllat a Montornès del Vallès, on s'instal·laran en un espai més gran.